A continuación, en nombre del Partido Socialista, tiene la palabra la diputada Marta Moreta. Gràcies, president. Gràcies també per aquesta compareixença que pensem que és necessària. Està molt bé que ho puguem explicar. La llàstima és que sempre tenim molt poc temps, no? I llavors és com una pinzellada, no? Però de totes maneres, moltes gràcies per ser aquí, per explicar-nos breument totes les dades que són necessàries de conèixer. Mireu, jo m'agradaria... Avui mateix, en aquesta sessió, hem estat parlant del tema de la violència masclista no només en l'àmbit de parella. I m'agradaria saber quina opinió en teniu vosaltres de tots els àmbits que estan fora de l'àmbit de la parella, com ho veieu i com ho hauríem de plantejar, no? Perquè precisament avui hem aprovat una proposta de resolució en aquest sentit i m'agradaria saber quines són, com ho veieu vosaltres, com s'hauria d'encarar. Jo proposava que fins i tot potser hauríem de començar a modificar una mica la nostra llei que tenim, la 5/2008, per començar a introduir coses que potser no estan del tot encara establertes d'una forma molt clara. Aquest era el primer punt. D'altra banda, sí que també s'ha parlat molt en aquesta Comissió d'Igualtat, no avui però en altres, del tema de la formació obligatòria, sobretot pel personal de l'administració pública, que tenim aquesta disfunció, per dir-ne d'alguna manera, que els funcionaris públics no tenen l'obligació de fer això, però al final acabem amb aquest bucle i dir, com que no tenen l'obligació, al final no ho acaben fent, sinó que el que poden fer és demanar-ho ells i al final és una cosa com voluntària. Per tant, també m'agradaria saber de quina manera es podria atacar aquest tema si n'heu estat parlant de forma extensa d'aquest punt concret. D'altra banda, jo estic com una mica desanimada, perquè en aquest Parlament parlem molt de violència masclista, sobretot hem parlat molt a tot arreu. Fa poca estoneta parlava que el Partit Socialista havíem presentat el Pacte Català contra la Violència Masclista, però aquí no s'ha mogut absolutament res. Entenem que també n'hi ha un pacte a l'Estat que està en aquest tema. Penso que estaria molt bé que poguéssim coordinar els dos pactes i que treballéssim conjuntament. No sé si vosaltres en teniu una valoració a fer sobre aquest aspecte. No s'ha desenvolupat absolutament res. Es va aprovar una moció i s'ha quedat aquí. D'altra banda, també m'agradaria saber el tema de les sancions, que també n'heu fet una petita pinzellada, que no les acabem... O sigui, tenim una llei que ho especifica clarament, que diu quan han d'estar sancionats i tot plegat, però a mi em dona aquesta sensació que això no acaba de funcionar. Tenim la forma en què ho hem de fer, però al final no acaba... Penso que no hi ha prou sancions que es posin realment per aquest tema, perquè al final acaben per altres vies i no acaben sancionant. M'agradaria saber també l'opinió. I lligat una mica també amb el que deia la diputada de Ciutadans, el tema dels joves, és preocupant el tema de les xarxes socials, com està afectant, i també m'agradaria saber el punt de vista que teniu sobre aquest tema de com es podria intentar regular. I per això jo demanava i comentava que potser estaria bé tornar a reformular una mica la llei que tenim, perquè hi ha moltes coses que jo penso que se'ns han quedat una mica encallades i fora d'aquest moment que vivim en aquest moment. I ho deixaria aquí perquè em sembla que tindreu tantes preguntes que no ens donarà temps. Gràcies. Gràcies, diputada.